Doncs bueno, tu, David, què? Bon dia, David. Bon dia. Com vas, tio? Bé, molt bé. Bueno, ja està, el que m'interessava. Jo el podcast ja el deixo aquí. Ja està, ja podem acabar. Per alguna cosa van treure la intel·ligència artificial. No, però me sembla molt estrany. Això ens ho va dir Ferrer Fernández, que va haver-hi una part del Polònia que ell no la va fer. La va fer la intel·ligència artificial, una frase o alguna cosa així. Sí, va haver-hi, van gravar el gag, sí. Llavors hi va haver un canvi a l'actualitat o el que sigui, a la política o que fos, ja no quadrava, i va dir, ostres, ens va explicar, tu quan vinc a gravar de nou el gag? Diu, no, ja està. Ja està fet. La veu ja està, l'hem fet amb intel·ligència artificial, amb la goteta aquí al costat, saps? Hòstia, sí, ja quasi, vale, me'n vaig a casa, ja m'ingresseu directament. És molt curiós, em sembla molt curiós que ningú hagi fet, o sigui, de la intel·ligència artificial, que ningú hagi fet un espectacle o una cosa que sigui ignorància natural, no? Bueno, ja arribarà temps. Jo de moment estic fent espectacles d'intel·ligència artesanal. IA, és una IA. Ja. Bueno, aquest que parla què és, David? Em sona molt, aquest. Home, et sona, no? De què em sona? Sí, pot sonar-te poc. Pot sonar més aviat poc, perquè clar, el seu espectacle, nada menys... És mímica. Mímica. Es diu humor gestual. Humor gestual, jo que sé, que jo tinc 43 anys, quan tinguis la meva edat ja... Humor gestual, veus? Ja està, nunca te acostaràs conmigo. No, això m'ho diu una... Perdona, em van posar 5 l'altre dia, Sí, què? Per cert, felicitats. Sí, exacte, em vaig posar 5, sí. Bueno, tenim en Pere Osta, no? Sí. Tenim en Pere Osta a l'aparato. A l'aparato, aquí. Bueno, doncs, Pere, gràcies per venir. Home, no, vosaltres per convidar-me, i tant. Un plaer, això. Qui ho paga, això? Qui ho paga? Després t'ho explico. Val. Quan sortim corrent, ho notaràs. No bufis, David, no bufis. Què? Ja està. Vinga, anul·lem el podcast. Ja està. Per cert, avui, que raro que no estiguem a Barcelona. És molt raro. Quina sort. Últimament t'estava agradant molt, A mi sí. Anar a Barcelona? Portem uns quants podcasts ja anant a Barcelona i sé que en Jordi... Al principi havíem d'anar al bar del poble. Ja vam pujar una mica als Àngels. I ara ja em fa anar a Barcelona. Ja en tinc prou, David, d'aquest color. Sí, ja està, però hem tornat. Tu, fem una cosa. Comencem o què? Va, comencem. Ara, què? Va, doncs ja està, ja hi som. Som als Àngels, On the air. Bueno, els Àngels no. Som a Can Mascó. Perdona, perdó. És que ha pujat caminant. No tens una història d'aquestes? Sí, ja no el poso, perquè si no, tot el rato, no bufis. No bufis, me la bufa. En David me la bufa. Sí. Això ja. Home, si poso el... David, un dia em quedaré sordo i passarà sobre la consciència aquesta que tens tu. Ja? Doncs, no sé, és que no sé què més dir jo. Ja està, no? M'agrada molt venir, veure-us, no? El menjar què? Que te'l porten a casa, no? Un tàper. Posen un tàper i ja està. Com vas dir, tenies pressa? Sí, vinga, va. Au, no perdem temps. Doncs, Pere, com has vingut fins aquí? En cotxe, he vingut en cotxe. Tens cotxe? Sí. Bueno, ja està bé. Sí, volia agafar la Renfe, però com que està molt malament... Últimament sí, no està la cosa. Avui és bestial, avui el que ha passat a Sants, no sé. Sí. L'alta velocitat, no? Sí. S'ha quedat parat un... Sí. Que anaven a Madrid i... És horrible. Tu, Pere, i tu què et dediques? Perquè jo dic que faig mímica i ja m'has fotut... Que fas mímica i ja m'has fotut bronqueta. No, és que... No, jo el que faig és pallasso. Faig el pallasso. Bueno, de fet, quan que t'estava explicant que aquell de la feina... I dic, anem a un Pere Osta, ja me'n recordo, ja sé qui és. I dic, sí, és actor, és clown, no? De fet, el clown. I diu, ja ho era de pallasso, llavors. Ja ho era, doncs mira... Ja apuntava maneres i ja... Bueno, quina era la pregunta? Me podeu repetir la pregunta? Com són les roses? M'agrada molt que facis aquesta pregunta. Quina era? No, merci. Recordo que m'ha agradat, però no recordo quina era. Exacte. No, doncs era... Doncs això, no, que has dit que
del mim, no? Sí. Jo faig pallasso, tot i que a vegades aquesta paraula, no? Què ets tu, pallasso? Dic, bueno, sí. Però de què treballes, no? De què treballes, exacte. Entre setmana de què treballes, no? Sí. Bueno, són moltes vegades això. I, bueno, realment, una mica del meu caràcter o la meva manera de ser, he pogut fer-ne una professió i un ofici, no? Buscant aquí, ostres, que clar, jo em sento molt a gust fent riure la gent, emocionant a la gent, perquè el pallasso no sempre fa riure, no? A vegades és només aquesta emoció que a punt de dir, ai, me'n portaria a casa, no? Clar, el pallasso juga molt amb les emocions més bàsiques, no? Més bàsiques, sí, totalment, no? Del riure al plor, no? Sí, bueno, per això diuen que a vegades no, és trobar aquest nen que tens a dintre, no? Perquè els nens és això, són emocions bàsiques una rere l'altra, no? I llavors una mica és aquesta... Això és el que em va atrapar, no? Poder ser tan simple al mateix temps, però tan complicat, no? També, perquè clar, el dia que no estàs bé fes riure a la gent, saps? Hòstia, no, clar. Clar. Això és difícil, no? De dir, ostres, avui anímicament no em sento, però tinc espectacle. Però tinc espectacle, no? Llavors, bueno, has de treure les teves armes, el teu, no? El teu savoir-fuet, no tinc pla, però me la fotré igualment. Molt bé. No, doncs això, el dia que no estàs bé o que no pots obrir una ampolla de... Ara sí, perquè t'hauria dit, portes ja una estona, rodant aquí al tap. Has fet una pausa, però... Sí, però bueno, hi ha temps. Merci. I, doncs això, clar, tu has de treure, doncs, les teves artimanyes, fer-te com d'això perquè no es noti que tu estàs, no? O més baix o estàs preocupat per alguna cosa que allà... Perquè jo penso, jo penso que el pallasso enganxa perquè és transparent, és una... No? Dius, és actor còmic, no. Soc pallasso perquè és transparent, és essència, no? També tens aquella part d'actor. Sí, evidentment, tens una tècnica actoral, no? Perquè, clar, si no, també seria... Però bueno, hi ha molts pallassos que tampoc no la tenen i t'atrapen, no? Perquè són molt sincers, és la sinceritat. Això és el que més m'ha atrapat a mi d'aquest ofici, sí. D'aquests quants anys en portes? Bueno, jo... La meva primera comunió, quan ja començava, vau veure els inicis de la meva carrera, no? Una mica també allà a l'institut, sí. I això ara, o sigui, professionalment són 20 anys, perquè el 2004 vaig fer el meu primer solo de pallasso i a partir d'allà no hem parat. I ara està buf, o com es diu? Buf. Vale. Sí, ara l'he estrenat al novembre per Fires de Girona, vam estrenar aquest espectacle nou, que és una mica un resum de tot una mica, perquè a mi me'n feia molta pels gossos. Vale. I bueno, una mica és el resum, allò és entre un espectacle que resumeix tots aquests 20 anys, no? Amb una mica de carisma, de sabafuet, un altre cop, de sabafuet. Estava desitjant. No, bueno, hi ha molta impro, hi ha un bagatge, no?, que es nota a l'espectacle, i llavors ha estat amb la direcció del Leandre Rivera, que és un grande, per mi, un referent, i per molts pallassos un referent, no?, a nivell... Leandre Rivera, sí. Leandre Clown és... Jo m'anava a Tàrrega quan sortia de Cou, arribava allà a Tàrrega i el veia allà i, ostres, aquest senyor, no? I una mica... Era un referent, no? Vale. Sí. Mira, ens acabem de portar botifarra vermella per en Pere. Què vols dir? Bueno, botifarra vermella o botifarra picant, no? Sal i pebre. Sal i pebre. Què té més sal o més pebre? Ja ho veurem, ara tu ens ho diràs. Val. Pel micro se sentirà. No és la botifarra vermella de tota la vida? Sí, botifarra vermella. Tu no en dius botifarra vermella, Pere? Vermella no, botifarra jo n'hi dic. Botifarra. Ja està. Clar, perquè l'altre és de Perol. Clar, perquè l'altre és de Perol. La que ha demanat en Jordi ja és de Perol. De Perol és aquell refresc que prenen els argentins, els francesos, és molt francès, és francesos, sí, de Perol. Perdona, jo no t'he demanat això. No, és de sabafuet, no? També aquest és de Perol. Aquest fuet només me'l menjaré jo quan tu diguis això. Però això és fuet o llonganissa? Bueno, l'altre. O és llonganissa vermella, no, això no m'ho fas. De sal i pebre, llonganissa vermella de sal i pebre. Bueno, ens ha portat una mica de... Jo soc de sal, de fet. Sí. Com la botifarra.
Fes-te falta el pebre. No, te volia preguntar, clar, això vas tu sol, o sigui, la persona, la gent el que veu és una persona allà. Sí, exacte, però quanta gent hi ha? Correcte, veus? Molt bona... Has vist o no? Aquí, hòstia. He anat a l'administració. Sí, es nota aquí, Però no ho diguis per micro, això, que es pensi que vens una altra. Ho tallo, això. Tallo això, el que diu en David, i això ho tallo sempre. Vale. Doncs sí, clar, jo què sé, ara, per exemple, que et veus un paio fent de gos, pallasso, així amb uns pantalons curts que diu que ni va vestit, no? Però al darrere hi ha 7 persones, 7 persones, des de la sonora, músic, vestuari, el director, ajudant de direcció, després el disseny gràfic, tot compta, no? Tot suma perquè l'espectacle vagi endavant, sí. Déu-n'hi-do, Sí. Clar, el que dius tu, el veure't sol... Sí, mireu. Que Tomà va sol. Va sol, sí, i s'ho passa bé, més. Menys a repartir. Exacte, menys a repartir. M'han dit moltes vegades, quan cobres? I diu, tant. Hòstia, però si vas sol, home, i quants focus necessites? Amb un ja en fas, no? Clar, vas sol. Amb un frontal cada un. No, m'ho han dit, sí. Clar, no, és allò... No tenim ni idea, la gent no tenim ni idea com funciona el que no... La resta del món. Clar. Sí. I menys amb el tema dels espectacles. Dels espectacles, sí. Que dius, hòstia, però si estàs una hora i mitja, tio. No? És allò també... Jo que he tocat... Sí, exacte, sí. Quan cobres? També tant. Hòstia, que cabron, no? Vull dir, estàs aquí, però estàs una hora i mitja, vull dir, de puta mare, fent el que t'agrada, no sé què, dic, hòstia, depèn on t'has d'anar, l'hora i mitja la veus tu, però són 6 hores o 7 fora de casa. Exacte, demà me'n vaig a Logroño, per exemple, saps? Estem 3 dies allà, però bueno, és això, és la professió, és així, no? I un altre dia ho faràs aquí a quart, no sé com dir-ho. Tu quan vas al mecànic o a l'ampista, si et carda 35 o 40 o 80 o 50 euros l'hora, ho fas, ja està, no? S'entén que val el que val. Sí. Però amb l'artista és diferent. A l'hora de monetitzar-ho, de quantificar-ho, clar, no pagues, no cobres l'hora. Clar. I és difícil de defensar a vegades també, no? No, clar, tot el que he pres i tota la trajectòria, dius, bueno... A més, jo no faig ni verticals, ni voltaretes, ni res, no faig res, o sigui, miro... Clar, portes una cua... Clar, en aquest cas, no, faig impro, jugo amb el públic, no? Altres espectacles, com a molt porto una porta, també, vull dir que... Sí, és veritat. Vaig amb una porta per ahí, obrint i tancant la porta i diu, bueno, aquest que... Però bueno, és tot... Per això hi ha alguna cosa darrere, un transfons, un pòsit, no? Que dius, ostres, aquí hi ha molt més que una porta o una cua o alguna cosa, no? I llavors és això el que jo penso que en el meu cas és el que agrada, no? Perquè, bueno, a més la part guai d'aquest... És a dir, jo t'he vist que has anat per Europa i t'entenen igual, Sí, però no parlo, perquè no dic res. És que això és l'hòstia. Clar, tu no tens problemes a nivell de... Pots fer el mateix aquí que... Sí, i és molt interessant. A Madrid, per exemple, que parlen raro. Sí, exacte. No escolta ningú d'allà, no. Podem dir-ho. Perquè no ho entenen. Però sí que és veritat, i és curiós perquè el mateix gag ho reben diferent, Vale. No sé, per exemple, mira, he creat... Jo faig molt carrer, també, i a Alemanya, molts festivals de carrer, vaig molt a Alemanya i Dinamarca. Perdona, quan has dit la gent ho entén diferent, he pensat en Alemanya. Sí, doncs mira... Quan camines més fort? Bueno, sí... Perquè l'Alemanya és castellà però parlant raro. Sí, veig que... I en mala llet, no sé per què m'estic... Perdó. Mira, un dels gags que li agrada molt allà a Alemanya, amb el de la porta, en el cas de la porta que vaig improvisant amb el públic, és fotre'ls a la porta dels morros. Hòstia, se'n riuen! Els hi tanquen la porta... I aquí com molesta, no? Va, tanquen la porta dels morros. En canvi a Alemanya... Que divertit. És això que fas tu. Verguden, que vol dir un altre cop. Clar. És això que fas tu, humor de carrer, la percepció és diferent, no? És a dir, el que un espera de veure és diferent. Què vols dir amb això? Aviam si... És a dir, l'humor que tenen a Alemanya és diferent que el que puguin tenir aquí. Clar, és el que comentes, no? Sí. Prescindir de la paraula, la reacció de les mateixes... Sí, el que dius tu, no? El tancar la porta allà... Clar. Fa gràcia, aquí no, sembla que no els hi fa tanta gràcia. Sí, però bueno, hi ha aquest punt de que hi ha algunes cosetes que evidentment, no? Ostres, això aquí no agrada, això aquí no... d'això, però en el fons és que jo tampoc no faig res gaire diferent a tots els llocs, vull dir que és com un... És això, no? Que diuen que l'humor és universal, sí, si saps trobar aquest punt mig de dir, bueno, doncs per aquí, no? No sé com dir-ho, no? Perquè és
és molt personal també al mateix temps, i això és el guai, que sigui personal, diferent de la resta, no? Clar, això que tenim de l'europeu més nòrdic és molt fred, és veritat? Jo m'ho pensava, i no tant, no. A vegades és més fred la gent de Girona, que dius que estic fent malament, no? Perquè t'estan mirant allà, però en canvi a Dinamarca, super, o sigui, a més aprecien molt, o sigui, a nivell cultural, jo surto aquí al carrer, pallasso, pallasso, pallasso. Has vist que ho he fet en castellà? Sí. Val? I en canvi, o sigui, me'n recordaré el primer cop que vaig sortir a Alemanya, un silenci de cop i volta al carrer que vaig pensar, què ha passat? I no, és perquè la gent focalitza i aprecia la cultura, o sigui, és que és diferent, és a nivell cultural, ja no és... Resulta que quan acabes aquí sembla que costi més aplaudir i tot, Sí, no? En canvi, bueno, allà potser perquè estan freds i clar, això no s'escalfen, no? I a Itàlia ja has estat, Itàlia? Itàlia vaig estar fa poc amb un altre espectacle, no, de sala, però de sala, no de carrer. No. Per què et dius d'Itàlia? No sé, perquè els italians també em donen la sensació que són com els espanyols i catalans, que són més cridaners i més colloneros. Sí. Clar, què has fet? Els tòpics aquests, els topicazos aquests, venen d'algun lloc. Venen d'algun lloc, sí. Doncs, no, això també t'anava a dir que el teu espectacle, o sigui, el teu espectacle, l'estil així clown i d'humor gestual que deies, clar, té un format tan molt polivalent, és a dir, pots complicar-ho molt o simplificar-ho molt, perquè al final ho pots fer tu al carrer, que al final ets tu, allò sí que, bueno, no sé que hi ha vestuari, però ja a nivell tècnic prescindeixes de tot. Exacte. Però alhora també ho pots portar en una sala, és a dir, et deixa moure molt, vull dir que deixa molt d'espai, no és allò, jo què sé, un grup de música, una banda de 5 persones, amb amplificadors i tot, que has al carrer no pots pas. No, jo també, inconscientment, no, quan comences a treballar això, a veure què és lo fàcil, també pel programadora, no? Què és el que, o sigui, facilitar les coses també, a mi m'ha ajudat molt a viure d'això, no, també, perquè és el que dius tu, no? Si ara començo a dir, no, és que aquí, si no hi ha això, no actuo, no? Clar, no pots, sí. Clar, llavors una mica és això, és buscar aquesta... Bueno, és que tot es basa en menys és més, vull dir que en menys és més. En menys és més, mira, sí que menys és més. Jo recordo cada cop més. Ara em va fer una analítica l'altre dia i va sortir tot normal, Normal. Sí, és normal que tingui el colesterol alt, però és normal. No, tu va sortir tot bé. Dic, això, molt bé. Torna a fer-la, que no era la meva. S'ha traspapelat. Sí, torna a fer-la, que no era la meva. Ara anava a dir una cosa i no me'n recordo quina era, llàstima. Això, anava a dir, ara estàs fent un espectacle i on es pot anar a veure? Bueno, a la Gronya no anirem, però per aquí prop, la gent on te pot anar? Bueno, veiem, aquest podcast, no sé com... Per aquí, clar, depèn de l'editor. Últimament l'editor està molt vago. No, perquè tinc altres... Ens anem a dos mesos. No, però a l'estiu. Mira, a l'estiu estarem a la Fira del Circ de la Bisbal, per exemple. Vale. Fira del Circ de la Bisbal, quina data és això? El juliol 19-20 de juliol. Vale. Hòstia, són les festes de quart. No anirà ningú. No vindrà ningú. Vale. 19-20 de juliol estem allà, estàs a la Bisbal. Vale. Llavors també aquí a Girona, a l'Escènit, el 1 de juliol, em sembla també, sí, el juliol. Llavors, ostres, és que què més per aquí? L'estiu... Clar, també, és que esclar, Alemanya no us cau a prop tampoc, Bueno, ara quan anem a fer el podcast... Exacte, mira, podríem haver quedat allà, no? I fer uns Frankfurts, i ja està. Tornant de Noruega. Sí, exacte, hem quedat aquí i hem fet una botifarra. Hosti, però no pares, doncs. Déu-n'hi-do, no? Sí. Home, ja es tracta d'això una mica també, em sento bé ara així a nivell, no? El 50 ton aquest, vinga, a tope, no? I una mica estic també en aquell moment, no, dolç que diuen, no? Que és guai, perquè mai saps què durarà ni quan durarà. En aquesta professió és així, no? També. Clar.
És veritat, no... Bueno, en aquesta hi cap, no? Perquè ja després del Covid i tot s'han anat a... Que diu, no, jo estic aquí segur tota la vida, una feina... No, jo em recordo, a casa que em deia, no, has de trobar algú per tot... No, allò... Una feina, saps? Que quan els vas dir que volies ser artista... No, però va passar una cosa, que quan vaig començar a sortir algun diari, que a la gent se'ls hi costava, als meus pares, molt bé, Pere, molt bé. Llavors ja... Saps? Allò que es va inflar i dir, mira, el meu fill és artista, no? Ho has de demostrar. Exacte, una mica ha sigut això. Si ets lampista, tothom està tranquil, ja està, el nano és lampista, cobra tant al mes, ja està. I vaig confondre lampista amb l'artista, saps? Vull dir que també... perquè poder tema logopèdia. Logopèdia, no? La logopèdia. La logopèdia. Mare de Déu. Si no fos per aquests ratos... Aquests silencis que mentre mengem, això ho aneu tallant o els parla amb la boca plena? Amb la boca plena, Clar, menjar amb la boca plena és fàcil. Sí. Però parlar amb la boca plena és més complicat. L'altre dia, si m'estagava, perquè si no m'estagàs com els gossos que m'estaguen l'aire, que faré... Ah, sí. Queda raro. Bueno, tu veure aquest espectacle. De fet, tenim tots els convidats que som humans i han parlat allò amb la boca plena i, bueno, és una mica, clar, som conscients de que estem menjant. Clar. I sempre dic, segur que no t'han fet mai una entrevista mentre menjaves, Algo havíem de fer. Molt bé. Bueno, has recorregut mitja Europa ja? Sí. He fet molt França, Alemanya, com deia, Dinamarca, Itàlia amb aquest espectacle que demà em vaig a Logroño. Clar, però quan s'escolti això ja haurà passat a Logroño. Sí, quan he tornat de Logroño, ara, no? Fals directe aquest que en diuen, no? Però per culpa de l'editor. Sí, perquè va molt ple de feina. L'edito avui i el traiem avui, en Pere. Anem a fora. Sí, haurem d'anar-hi. No que plou, ara. Què t'ha volia dir? Sí, si no fos perquè plou, sortiria, Alguna situació al de carrer, sobretot, suposo que més, que t'has llevat malparida, allò, coses... Bueno, n'hi ha bastanta, n'hi ha alguna divertida. Sempre, clar, el que té de fer l'humor és que la pots girar, no?, i de cop i volta, no?, és algo divertit, no? No sé, per exemple, amb aquest de la Porta, amb l'Open Door, faig passar a gent, no?, per la porta i tal, i hi ha un moment, un gag que faig com si fos una porta de l'aeroport, pip, no?, que pita, no?, i el registro, no? Me'n recordo el Festival de Pallassos de Cornellà de Llobregat, de fer passar, no? Vaig plantar la porta a la sortida de la boca del metro, no? Bueno, el metro, allà no haguessis pas passat tu. No, el que no haguessis vist passar tu. El nas s'hagués mogut. Hagués pitat, però no s'hagués... Doncs anava fent pip, passa una noia, dic, ara registrar no sé què, primer, no, això és el mòbil, no sé què, no quantos, torna a passar, pip, oi, encara pita, a veure la bossa, i de la bossa va treure 2 guants de boxa, hòstia, que vam dir, tothom va fer deixeu-la passar. A menys tens gent per allà. Exacte, deixeu-la passar aquesta. O un altre, no, el Postal Express repartint cartes, no, a França, en un festival de Chalon d'Anzago. Ara he fet francès. Ara serà en Pegagosta? Doncs això, no? Jugava, no sé què, picava timbres, perquè el carter picava timbres, així en plan de joc, clar, tenia com 100 persones allà mirant, i després va sortir un tio pel balcó, no sé què, no ho vaig entendre perquè parlava en francès, no? I la gent xiulant-lo, sí, ara és un espectacle, va acabar allò, el públic va guanyar amb aquell pas. Hòstia, és al revés que Girona. A Girona surt un veí i tanca. Correcte. Els francesos, mira, el menjar, horrible, però aquestes coses sí que les tenen. Sí. Si han de sortir al carrer i cremar, el que s'hagi de cremar, bueno, es veu que li van tallar el cap a algú fa temps. Sí, fa molt de temps, ja. Sí, ja deu estar. Però sí, si surten allà i si han d'agafar i cremar-ho tot, ho fan aquí, bueno. Bueno, poder també van una mica millor que nosaltres. Va gaire més, perquè jo tampoc estan molt tocats, també. Bueno, però almenys aquest ja el tenia. Aquí si haguéssim tallat el cap aquí i se li havia de tallar en el seu moment. No, després li haguéssim demanat perdó i tot.
No, vull dir que no m'has passat tot Va, això. que li van tallar el cap. Després de demanar-li perdó, que li van tallar el cap. Te miren raro, la gent. Te miren raro, Quan no tens cap. Quan el cap et mira raro. Ah. Bueno, clar, no sé. Al revés. Sí, perquè el cos mira, no sé. No, perquè comença a córrer, no, el cos? És veritat, quan té un rato Així és corrent. com els ànecs. Un dia ho farem, això, en directe, en un podcast així sense... Ho hem de provar, sí, ho hem de Després ens el provar. menjarem, Doncs vale, Pere, i a part de... O sigui, a part de... Què et dediques? Sí. No, però abans què et dedicaves? O sigui, si no haguessis sigut actor, Has fet tu carrera cap on t'anaves, tu? Bueno, sí, vaig estar estudiant... Un rato, va haver un dia... A mi vaig començar, Vaig sentar. vaig fer el primer any de dret, vaig dir, ui, deixa'm seure, i no... sí, sí, anar en dret és molt cansat. I penso que són 4 anys. Penso que són 4, i aquella època em sembla que eren 5 ja. Ah, sí? Sí, no ho sé. Bueno, tu poder perquè... Clar. I després vaig fer història, i mira, estic fent història, saps què vull dir? Ostres. Sí. Ah, estàs fent història? No. Ah, quin sus... Vale, vull dir, llavors segona, sí. No, ja està fent història. Sí, vale. No, pensava, dic, igual dius, mira, doncs no sé, quan tinc un L'últim rato... tall hi havia pebre, l'últim tall. Per això, sal i pebre, és sal i pebre. Mira, m'acaba una de boleta. passar el mateix amb... Hosti, és una que crac, inclús el mossega, és a dir... És l'últim. Sí. Sí, tu. Bueno, molt bé. Doncs això, bueno, jo vaig estudiar... Anava a la universitat. Sí. Ostres. El gespa... Bueno, jo també... Història devia ser allà de les ales, no? Però després vaig començar, mentre estava al Galliner també, a l'escola de teatre, feia moltes animacions, també així, cambrers falsos, animacions, vale. saps? Coses de... més de... sense preparar, no? Així feia moltes... Improvisacions, feia molta... també a l'estiu fèiem les visites teatralitzades del Museu d'Història, bueno. I mica en mica, hòstia, vaig guanyant cèntims per aquí, vaig guanyant cèntims, i la carrera es va quedar allà i em queden 3 assignatures per fer, imagina't. Bueno. Allà estan. Sempre es pot reprendre. Sí. Però ja haurà canviat tant la història que hauràs de tornar a començar. Va, a l'edat mitjana podria enganxar. Això t'anava a dir, te'n vas a... Sí, a l'edat mitjana. Que jo ja està. Exacte, ja a partir d'allà. El que mola és la prehistòria, que dius... M'ho invento. Bueno, mira, d'aquí poc ens ho podrà explicar. Fa 65 milions d'anys que es van extingir. D'aquí poc ens ho podrà explicar un. I Ha de venir l'Eudald Carbonell. Home, doncs mira... Hòstia, Carbonell, com Carbonell 14 és el que fan per saber... Sí, exacte. Per calcular l'edat d'un fòssil. Li direm aquesta. També té olis, no, aquest home? Olis Carbonell. Ara farem la secció de jocs, que diguem, no? Sí, però t'importa que... Bueno... Sí, no hi ha un Tinder de companys de podcast que digues aquest no. Ara, amb en Pere, li farem unes preguntes, vale? Te posarem una cosa al braç, tu no te preocupis. Fa una mica de mal, però... He d'apuntar, no? No, són preguntetes, és una mica de jocs, ja està, i que no sé quins farem avui, ja ho veurem. Vale? Doncs comencem la secció de jocs. Va, doncs aquest joc és el tria-tria. Els noms estan molt ben trobats. Sí, va. I et diré noms de grups de música. Vale? Tu t'has de quedar, jo et diré 2 opcions i te quedes amb una. La que diguis, la que triïs es queda i anem fent opcions, vale? Comencem. Estàs preparat? De veritat, que això... Sí. Si vols fer estiraments o el que sigui... No, clar, ja m'he preparat, sí. Diu sopa de cabra o l'exambusto? Sopa de cabra. Sopa de cabra o els pets? Els pets. Els pets o un papa? Un papa. Un papa o glaucs? Un papa. Un papa o sau? Un papa. Un papa o sant traït? Un papa. Hem de convidar un papa per aquest tio. Home, no, ha vingut abans, era el meu. Vale. Llavors, un papa sant traït, ja ho he dit, no? Sí, ja ho has dit. Un papa o blaumut? Un papa. Un papa o gossos? Un papa. Un papa o brams? Un papa. Vale. Un papa o obrim pas? No. Sí, no, un papa. Un papa o whisky ens collons? Un papa. Un papa o els amics de les arts? Un papa. Un papa o de tiktokers? Un papa. Un papa o xarango? Adrià Puntí. Un papa. Un papa o els catarres?
Un papa. Un papa o doctor Prats? Un papa? Un papa o Buos? Un papa? Un papa o Gertrudis? Un papa? Un papa o Casgrasses? Què dura això? Que puc... Que gràcies. De res. No, o Casgrasses. És que sona com moltes gràcies. Sí. O Casgrasses o Mishima? O que gràcies. O Casgrasses o Gertrudi? Ja ho he dit, o Casgrasses o Albert Pla? Albert Pla. Albert Pla o Quimi Portet? Albert Pla. Albert Pla o Batllal? Albert Pla. Així que quan va posar el nom, jo per mi que... Bueno, Albert Pla, doncs ha guanyat, eh? Ha guanyat Albert Pla, Albert Pla, Déu-n'hi-do, ja perquè està, home. un papa li ha donat fora, Sí, home, és a que mi m'agrada molt, un papa eh? el posem molt endavant i ha de ser més cap al final, perquè si no s'ho menja tot, Sí. que són molt bons. Sí, és que, clar, l'Adrià Puntí va ser bastant... Bé, per la nostra època és... Sí. Que és això, era... Sí. No, és un clar guanyador Sí, no? El que diu, l'hem de posar més enrere perquè Exacte. és que... No. Bueno, doncs Més enrere. Més enrere, és el que ha fet ell. Sí, ja ho he vist que ho feia. No, que pujaré el volum. Deixa'm-ho fer. Aviam. Va, jo ara te faré un parell de preguntes ràpides i Ja? has de triar entre... Sí, és que el primer es diu tria, però que el segon és el mateix, però amb altres coses. Però més ràpid. Tots són més tria. ràpid. He de parlar amb el xat GPT que m'ajudi a buscar noms. No, ens hauríem de dir, aquesta secció serà K4 Tria. No? Tampoc? No li agrada mai res. Va, I a mi m'agrada, eh? Va, doncs és que, bueno, no sé, a veure, fem el podcast amb ell al final. Home, no, venir en cotxe amb un Forcà? Amb un Forcà, has dit? O amb un Renault? Qui? Quan? Què has dit? L'escènic. Sí. L'escènic, un Megane escènic, no era? Era això? No sé, m'he perdut. Ah, no. Ah, que és una altra cosa. Ui. Bueno, és igual, perdó, és que estava en estem parlant de lo mateix. No. Vale. No, quan ho editi d'aquí un mes i Ja mig... posaràs en ordre, li no? diré, ah, vale, collons, que te trucaré. Espera, sí. Que no ho he pillat, ara. Estic sorda. Va, jo te diré que prefereixes Halloween o Castanyada? Castanyada. Moqueta o parquet? Per què t'ho preguntes? Parquet. Hòstia, se m'ha adelantat a la resposta. T'anava a dir Sí o no? parquet. T'anava a dir parquet. Parquet. Ja està. Ja està. Truita de patates amb ceba o sense ceba? Sense ceba. Bueno, Fat, eh? Soc jo, eh? botifarra de... Anava a dir vermella. De sal i pebre o de perol? De sal i pebre. M'agrada molt. Ens ha quedat clar avui. M'agrada. Tornaries a l'euro te quedes amb la... o te quedes amb la passeta. Tornaries a l'euro o et quedes amb el Putin? Perquè ara serà amb Putin tot. Sí. Home, la passeta era més barat tot És més abans. barat, Sí, és més barat. Tio o Pare Noel? Tio. Va, i la que més m'agrada. Reggaeton o Camela? Aquí t'has de mullar, sí o sí. Perquè al final és... Ah, li agrada el reggaeton, li agrada Camela. Camela, va. Camela, eh? Camela. Doncs va, canta una cançó. Ara sabries algú, no? Camela. Ja està, és Ja això. està, Sí, és és això. aquesta. Dímelo que... Ah, no, que aquesta és la Bet. No, el dímelo... No, clar. Ah, sí. Bueno. Què més? Vols que encara tens més ganes de fer coses? Va, digue'm-li aquell de les notícies falses. Va. Jo te dic 3 notícies i has d'identificar quina és la falsa de les 3 que et diré. Va. Però vinguin de tu... Tot serà mentida. Sí, serà mentida, no? Vull dir, va. És dir, mira, bomberes alemanes rescaten una rata gorda en una alcantarilla. Claveguera. En una claveguera, aquesta és una. Un home denuncia Netflix perquè li va agradar tant una sèrie que ara no sap què ha de fer amb la seva vida. I un os entra i toca el piano en una casa, però no gaire bé. La falsa. Sí. La de Netflix. Hòstia, sí. Hòstia, que bon, Pere. Home, és que jo... un tio que No us entra mai un os a casa? Sí, entra... Bueno, Era casa meu. Era casa en Pere. Però va trucar la trompeta, més el tio. No, sí. Home, sí, mira, no sé, ha sigut verosímil. va. I si jo te dic que un gat és escollit alcalde honorari d'un poble? Aquesta és una. Un que anava gat o un No, gat? un gat, animal, gat, és escollit alcalde honorari d'un poble. Un home intenta registrar el sol com a la seva propietat i, per tant, poder començar a cobrar impostos. I una empresa fa obligatori portar mitjons grocs els divendres per tal de millorar la moral dels seus treballadors.
La falsa. Quina és la falsa? Aquesta... La del gat. La falsa és la que un empresari fa obligar... Els mitjons grocs, vale. És a dir, la del gat i la que l'home intenta registrar el sol... Ho fem cada 2 per 3, no me'n recordo mai quines. A més, sempre fem les mateixes. Sí. No. Vale. Perquè si no m'anava l'altre podcast i Clar. la gent... Salut. La del gat va passar, això en un poble dels Estats Units, la de que un home va intentar registrar el sol va passar aquí a Espanya. Perdoneu, no ho tornarà a passar. El Sani, no? sí. Ja té una beguda Sani, Sí, es diu sí. Sani. Sani de Lig. Sani de Lig. Va, Perquè li vols fer el perquè generador de paraules i acabem amb el cine o com ho vols fer? Sí, he trobat una pàgina molt xula que és generador de paraules en català. Jo te vaig a dir... Te vaig a dir... O sigui, acabo de dir una castellanada que m'haurien de penjar pels ous. Sí. He trobat una pàgina que és el generador de paraules en català i jo ara et diré, jo què sé, seran 5 o 6 aproximadament, 10, entre 5 i 84 paraules, Ahà. i tu has de dir la primera paraula que et vingui al cap. O sigui, no sé quines paraules sortiran, evidentment. Jo te dic una paraula i tu, la que et vingui... Però què vols dir? A la definició? Forquilla. No. Exacte, jo te dic una paraula i tu m'has de dir una altra paraula. Vale. Mira, hòstia, aquesta és molt escaient perquè ja estem acabant el programa. Va, calli ja, comiat. Adéu. Vinga, Vale, va. Matrimoni. Anys. Convidar. Convidar. Endavant. Disquet. PC. I desgràcia. Pobret. Doncs ja ho tenim, això. Ja està. Vinga, Aviam, què és això? Sinotopia. 1, 2, 3, 4, 5, molt bé. Jo ara te diré, tenim un rànquing Sí? de pel·lícules. Ahà. Pel·lícules que... Bueno, Superproducció. Sí. en tenim 8, de la qual pots descartar 3, si vols. No. I pots moure, Val. És a dir, si ha sortit una que l'has posat en Dropbox i després veus que ho podem moure. En primer lloc, Jurassic Park. Ens el posem. 4. Va. Vinga, Indiana Jones. 1. Home, què m'estàs preguntant? Beetlejuice. Beetlejuice, 3. 3. Reservo. Sí, Gladiator. Parlem de la 1, Sí. La 4. Va. Llavors, I per Jurassic tant, Park... baixem? Sí, baixem. Va. Parlem de la 1, sí, perquè la 2 no va... Et dic que no. No he vist ni la 1. Home, Star Wars, Star Wars, 2. va. Parlem de... Aquí, aviam qui desbanquem aquí, Clar, va. El Senyor dels Anells. Beetlejuice, baixem, desbanquem Jurassic Park fora. Vale. Gladiator, ai. I vinga, així, Vinga, sí. I queden 2. Back to the Future. Gladiator fora i I aquí? Sí. Cinquena, Va, i per acabar. Cazafantasmes? Hòstia, no la tenim. Ostres, Titanic. No, ni la pengis. L'enfonsem, L'enfonsem directament. Sí, és que a més anar a veure una pel·lícula que saps com acaba. Clar, no, les altres encara té d'això, A Però veure... ja tenim l'Indiana Jones, Star Wars, El Señor de los Anillos, Beetlejuice i Back to the estàs bien. Back to the Future. Està bé. Estàs bé o no? Molt bé, Rànquing de Sí. pel·lícules de Pere Osta, Va. Que es vegi bé, està al revés, David? Ja està, i en David després ho ha de girar. Ara. Està bé. Molt bé. Fem aquests vídeos que després la gent... Exacte. Es porta molt, això. Doncs va, això ha estat tot. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Pere. Bueno, a vosaltres m'he passat Com molt bé. t'has sentit? T'ha agradat? Sí, T'has sentit sí. a gust? Ens recomanaries de... No hi neu perquè... No, al contrari, Passa molt bé. Espera, digue'm una cosa... Va, per acabar. Algú que se't dongui excessivament bé, que dius, jo això sóc el puto amo, i algú que diguis, sóc un autèntic desastre. Buah, tio, ara que havia anat tan bé tot plegat, Ara és Telecinco, això. Sí, algú que se't dongui molt bé. Bueno, fer l'humor. Fer l'humor. És molt romànic, fer l'humor. Sí, va ser com una primera vista, no? Sí, exacte. Hi ha un desastre, doncs... Ostres...
És que en tinc tantes que no sé Ja, això li hauríem de preguntar, que És un autèntic desastre. Fem un rànquing. Fem un rànquing de desastres, no? O sigui, som tan maniàtic de l'ordre que repasso 3 vegades el que està ordenat. A mi em passa el mateix. Però girat. Però no, Ja està, no? ja està. Sí. I això a vegades no sé si està així, no? M'emprenyi tot, no? De ser tan... Sí. Ja està, bueno, això seria... Molt bé, doncs Pere, merci. Home, merci per acceptar. un plaer. Sí que et demanaríem, sempre acabem el Com podcast... sempre esteu demanant coses, ja Sí, surt entre tio, rato, com 5 minuts que estem acabant ja. Això no s'ha gravat. Vale. Ens podem sentir malament. Però Sí. No, sí, demanar quin tema... O sigui, sempre acabem amb un tema... O sigui... Musical. Quina cançó vols que posem al final del podcast? Perdona, no, sisplau. Bruce Springsteen no. Bruce Springsteen... Perquè ens han batat ja 2 vegades. Sí, ens bloqueja el podcast. Amigo, sí. clar. Per drets d'autor i ens el capen. Clar. Bueno, que pots Ara triar-la em volia una Bruce que pots Springsteen. triar-la i la cantem nosaltres, Ai, així ja no... Hem arribat a aquesta conclusió, l'haurem de cantar, ja està. Sí, després ens bataran per una altra cosa. De Paulo Conte. Vale. Sí? Aquest no ens... No us votaran aquest. Es diu... Com es diu aquesta cançó? Bueno, no sé com es diu la cançó. Bueno, Però comença per Comen Sí, i acaba per Beben. És en Paulo Coelho. No, Paulo Coelho no. Els seus ratos lliures cantava, sí. Paulo Conte. Paulo Conte. Ja us la passaré. Doncs posarem aquesta cançó. Bueno, doncs ho deixem aquí, no fem un aplaudiment per en Pere. Home, bravo. Gràcies per venir, Pere.